Aquestes són les imatges de fa 10 anys enrere i aquestes són les actuals instal·lacions del Mercat Municipal. I és que ja fa 30 anys que el Mercat Municipal de Cardedeu està operatiu. Hem passat de tot, moments més volents, més dolents, i ara sembla que comencem a sortir d'un moment que no estaven gaire bé i ara doncs, comença a anar més millor encara. Però si repassem la història del mercat podem veure que aquesta ha tingut una fase de renovació i de millora, i així va ser en el 2010 que la imatge del mercat va canviar finalment després de tenir diferents problemes per trobar promotor qui financiés les obres degut a la crisi econòmica. Aquest canvi era degut a una necessitat de reformes i millores en el seu servei. Un cistell va ser a partir d'aquell moment l'element distintiu i característic del Mercat Municipal de Cardedeu. Farà un parell d'anys que vam fer una petita renovació, vam canviar el sostre, vam posar la climatització, vam canviar les instal·lacions elèctriques i, bueno, i sempre estem una mica treballant per fer coses noves, per ajudar, per fomentar una mica el que la gent vingui. Estem sempre una mica pendent del que la gent vol. Encara sí, hi ha venedors que creuen que el mercat encara pot millorar molt més. Fa un any escàs, del 7 d'octubre, vaig fer un any que tinc obert Quin Cacau. Valoració meva durant aquest any, home, en aquest moment és una època molt difícil, costa molt d'arrencar, però anem funcionant. Faltaria l'ampliació de l'horari del mercat, cosa que està pendent des de ja fa molt temps, perquè així ens posem una miqueta al dia i siguem més competitius respecte als altres comerços. Ja fa, mira, el dia 18 de desembre, quan el mercat faci 30 anys de mercat, jo faré 10 anys que estic aquí. La valoració és positiva. Amb els temps que correm, estic contenta. No és per llançar coets, però bueno, ha sigut positiva. Per aquests 30 anys el mercat fa un sorteig per tots aquells que s'apropin a comprar les seves parades. Cada quan compra a les botigues li donem una butlleta, la d'omplir i ficar-la a l'urna. Depèn del color de la butlleta, perquè depèn del dia, de la setmana, doncs té un premi o té un altre, i el dia de l'aniversari farà el sorteig, que són 500 euros amb premis de compra i uns 60 carros de compra, que van marcats amb el logo del mercat, perquè tothom sàpiga que són del mercat, i estan molt bé, són molt macos, i bueno, ja ho veureu. En global, la valoració dels 30 anys de mercat són positius.